Té la paraula la diputada senyora Sílvia Oriol Serra. Esquerra sempre parla i redacta com si no hagués participat del govern de Catalunya i, per tant, no fos corresponsable de la situació actual del país. Sembla que de cop i volta tinguin la iniciativa i les propostes que els mancaven quan capitanejaven el govern. S'escandalitzen de la pobresa infantil, que realment és un fenomen greu i quantiós a casa nostra, però no tenen cap recança a augmentar encara més aquesta problemàtica, empitjorant perennament les dades a còpia d'allaus immigratòries massives i invasives. No tenen recursos per revertir les taxes de pobresa actuals, però treuen pit i escriuen que aquí hi cap tothom, perquè les pancartes i el cinisme ho aguanten tot. Els nadons de mare estrangera representen el 34,6% dels nascuts al país, i la pobresa infantil a Catalunya es xifra en un 34,7%. Quina casualitat, oi? Creuen en les coincidències, vostès? Nosaltres no. La prestació universal per fill a càrrec és un xec en blanc a la immigració, i en especial a una determinada immigració, que ha trobat en la natalitat una font d'ingressos i una eina de proliferació de la ideologia político-religiosa que practiquen. Ens hi oposem frontalment. A qui cal compensar econòmicament és a les mares que compaginen heroicament la vida familiar i laboral, fent mans i mànigues per atrapar-ho tot i per arribar a final de mes. La prestació universal per fill a càrrec desincentiva la incorporació de la dona al món laboral i augmenta els costos socials de l'administració fins a límits inassumibles. Alhora obre la porta a l'avenç demogràfic de cultures retrògrades que són més proclius a isolar la dona en l'àmbit familiar i a tenir descendència en base a fortes conviccions religioses. Un error de càlcul que no ens podem permetre. Les seves propostes, independentment de l'àrea a la que facin referència, s'encaminen sempre a un únic objectiu: destruir la societat del benestar que els nostres pares i avis van forjar a base de jornals a la fàbrica. I per acabar-ho d'adobar pretenen implementar l'educació sexual integral com a matèria curricular en l'educació infantil i bàsica. S'han begut l'enteniment? Per què forcen temàtiques que no pertocarien a edats tan inicials? Estem d'acord en fer prevenció per detectar possibles agressions o abusos sexuals en menors, oferint atenció individual i personalitzada quan es detectin indicis, però no en generalitzar continguts en matèria d'educació sexual al conjunt de les aules d'educació infantil. Respecte al pla de promoció de l'acolliment familiar que proposen, suposo que s'adonen que la seva proposta neix de l'evidència que en aquest país del volem acollir públic i notori, ben pocs responen a títol privat. Menys megàfons i pancartes i més predicar amb l'exemple. Per pronunciar-se sobre les esmenes té la paraula la diputada senyora Najat Driouech Ben Moussa. Bé, en primer lloc, donar les gràcies a les diputades que sí han fet esmenes i també que ja, evidentment, han dit que votarien a favor. I perquè no se m'acabi el temps, i aquí s'han dit moltes barbaritats, aniré ràpid perquè em vull centrar. Miri, diputada Jové, si parlar dels drets de la infància en aquest Parlament és perdre el temps, no sé què fa Junts per Catalunya asseguda en aquest hemicicle. No ho sé. No ho sé. Ens ha quedat molt clar dues coses amb la seva intervenció. Dues coses. La primera, que la protecció i els drets de l'infant no els importa a Junts per Catalunya. I la segona, que tenen una fòbia a Esquerra Republicana al·lucinant. Aquestes són les dues coses que sí ens han quedat clares. Dos, a la diputada de l'extrema dreta espanyola, miri, universal. No sé si sap què vol dir universal. Universal. No, no ho sap, perquè aquí no ho ha entès i no ho ha expressat. A la diputada de l'extrema dreta catalana, miri, ja sé que li molesta que jo estigui aquí. Jo ja ho sé.
De fet, li faig la campanya cada dia. Vostè li molesta que jo, els que també m'han precedit i els meus fills, estiguem aquí, estiguem als hospitals, que siguem Mossos, que siguem guàrdies urbanes, que estiguem al metge i l'atenguem, perquè l'atendrem. L'atendrem, senyora Oriols, l'atendrem, perquè s'ha acabat, senyora Oriols. Ja no netejarem més. Ja no netejarem més. Nosaltres, els nostres pares es van deixar la pell per poder construir també aquest país. I si no, pregunti-li al meu pare el 1992 i el 1990 quan estava construint la Via Olímpica. També hem construït aquest país. I sí, no netejarem més. Nosaltres ens hem format, estem aquí i estarem a tot arreu. Em sap greu, assimiliu. Bé, les catalanes sí que continuarem netejant com hem fet tota la vida, però ens netejarem lo nostre, lo seu ja s'ho netejaran vostès. Respecte a la moció sobre la fiscalitat que perjudica la compra d'habitatge habitual, som partidaris, i això els ho hem fet avinent en diverses ocasions, de qualsevol mesura que pretengui rebaixar la càrrega fiscal que patim els catalans. Tots aquells impostos que graven l'adquisició o transmissió d'habitatge són una barrera per a la majoria de joves i famílies que pretenen comprar i accedir a la seva primera llar. Compartim, per tant, l'interès i la voluntat d'erradicar impostos i impediments, però no podem permetre el plantejament discriminatori d'aquesta proposta. Vostès intenten limitar la bonificació a persones amb nacionalitat espanyola, excloent de manera directa els catalans nascuts al nord del país i amb DNI francès per culpa de l'esquarterament que es va fer de la nostra terra arran del Tractat dels Pirineus. Aprovada la seva moció, si un català de Perpinyà volgués adquirir el seu primer habitatge a Vic, no tindria dret a la bonificació proposada. Aliança Catalana concep la nació en la seva totalitat i no pot consentir discriminacions. Per això vam presentar una esmena que, a part de traduir la seva proposta a la llengua natural i pròpia d'aquest país, substituïa el concepte nacionalitat espanyola per veïnatge civil català, garantint així l'equitat entre el conjunt de catalans, independentment de quina banda de la frontera hagin quedat atrapats. Mentre a comunitats autònomes com Madrid i a nacions com el País Basc o les Canàries s'apliquen tipus que oscil·len entre el 4 i el 6,5%, a Catalunya s'arriba al 10, un dels tipus més alts de tot l'estat artificial espanyol. Les bonificacions fiscals poden contribuir a minvar la crisi de l'habitatge, certament, però la solució real passa inevitablement per frenar els allaus immigratoris incessants dels que som víctima. Si la demanda continua creixent sense mesura, es continuarà incrementant el preu dels immobles i, per tant, els catalans mantindran intactes les dificultats per adquirir el seu primer habitatge. En resum, compartim l'afany de rebaixar impostos, però ens veiem obligats a abstenir-nos perquè continuen redactant les propostes en una llengua que no és natural ni pròpia de Catalunya i perquè no han acceptat la nostra esmena excloent així de la bonificació a tots aquells catalans que romanen sota jou francès i que potencialment podrien adquirir la seva primera llar dins el nostre territori. Ser terra conquerida té inconvenients. El saqueig de les arques públiques n'és un. A recer del dret de conquesta se'ns espolia de manera indefinida i permanent. Aquest saqueig fiscal comporta l'empobriment de Catalunya i la renúncia explícita i involuntària a uns serveis de qualitat. Un infrafinançament que repercuteix també negativament a les administracions locals del país i, per tant, en la quotidianitat de tots i cadascun dels ciutadans. I tant fa si s'és espanyolíssim o de la ceba, perquè el maltractament és per tots igual. Aquí no hi ha discriminacions, ni positives ni negatives. Ahir el senyor Vergés deia que no volem engrunes, que volem la fleca. No,
El que volem és recuperar els camps que suara eren nostres. Només amb la restitució del nostre vell estat podrem garantir la pervivència de la identitat catalana i bastir un projecte basat en el benestar, la seguretat i els valors occidentals i democràtics. Sota la bota militar de qui fa segles que ens vol diluïts i anorreats, no ens en sortirem. Vostès retreuen la manca de pressupostos aprovats a un govern que no comprèn ni pretén capgirar els greuges històrics dels que el nostre poble ha estat víctima. Vostès han investit a Madrid, a qui recapta de manera injusta i arbitrària els impostos dels que ara es planyen. Són vostès els que han retirat la qüestió de confiança, i ara no parlo de Ripoll, parlo del govern d'Espanya. Votarem favorablement a la seva proposta, amb la impressió que ja l'hem votada altres vegades. Un copiar i enganxar que potser cobreix l'expedient, però que en cap cas resol els mals endèmics que pateix Catalunya. No hi ha més medicina que la independència.